Si em fa vergonya. Som la puta. Comencem corrent. Bon dia, comencem el següent vlog. Vlog número 2, dia 2, dissabte. Estem a Londres, per qui no ho sabia. Ahir vaig deixar de gravar allà, em sembla que estic gravant al cel. Ahir vaig deixar de gravar allà a Chinatown i bueno, el que vam fer va ser anar a sopar, després vam sortir una mica, vam anar a parir unes quantes birres. Vam trobar una dona morta a mig camí, estava allà molt malament. Llavors vam arribar a casa, a l'hotel i hem tingut sort amb els tres de la nostra habitació. Són alemanys, dos noies i un noi molt simpàtics. Estàvem a punt d'anar a dormir i va començar a sonar l'alarma antiincendis. Ens vam haver de despertar tots. Patinets. Voleu vlog amb patinet? Ens vam haver de despertar tots amb l'alarma. L'únic que es va aixecar per això va ser el David, em sembla. I ja està. El David es va preocupar molt. Llavors, ara res, anem a veure el canvi de guàrdia. Aquells que van en cavalls i veieu pel TikTok, doncs anem a veure què fan. Infraestructura. Casa peruana. Embajada de Perú. Ho és? Sí! Han travessat sense mi. M'han abandonat. Si hi havia turistes, avui flipes, ja. Estem aquí. Ojo la calor que ens està passant, Quedaran blegats, tio. Actualització del fracàs. Es veu que avui no feien el canvi de guàrdia. Demà tornarem a provar-ho. Hem estat 45 minuts allà esperant i bueno, que no el fan avui. Anirem a esmorzar i a dinar o les dues coses a la vegada. Ara ho veurem. Estan els edificis guapos, Sempre ens car de córrer, aquest segal. Vale, hem arribat a Camden Town, o com es digui? Camden Town? Camden Town. Aquí en principi hi ha tot de paradetes de segona mà i tal, i pel que em van explicar, el tenir tant èxit aquestes parades s'hi van posar també marques així més top, però que el principal són rotllo parades així. Espanya! Hòstia, una d'abans, no l'havia vist. Anem-hi. De tot el cabolo aquí al mig. Ui. Sorry, my friends. Tenemos a Fede, bajista que da The Oxford Arms. Hòstia! Un drac ben guapo. Ojo aquest, Amb el pitillo. Ens estem perdent per anar a buscar un fucking fish and chips, tio. Hem passat aquesta banda que ha posat 2 minuts caminant, hem anat a l'altra, ens hem girat 2 minuts caminant però cap a l'altra banda, o sigui que no... Cosa típica que volem provar? Bueno, això de que volem, molt relatiu. El riu segueix tenint l'aigua bruta. Estem a Camden Town mirant com puja aquest barco, fent servir les escluses que ens ha fet l'explicació del David.
Mentre bevem un té d'algues. És broma, un té matxa. Matxa amb gel. I el retrasat aquest s'hi ha posat proteïna, tio. L'ha demanat amb polvos de proteïna, el crac. Madre mia. Vita com puja. Ara obriran les altres portes. Aquestes d'aquí i festa, nai. I ja haurà pujat, és com un ascensor. Mira que balla està aquesta. Increïble, eh? Tecnologia a punta. Sembla que hem trobat el lloc bo de menjar, no? Ara que hem acabat de dinar. Donuts, mexican... Ara que ens hem fet un bon KFC. Sí. El pobre quan ens pujar des de... Anava al Frankfurt aquell de metro i mig. El meu Frankfurt. Mira els Frankfurt. Ojo el pedazo de Frankfurt. Anem a acostar. Increïble. Hot pot, Italian food. Churros, Yaki Box, Magic Falafel. Ojo Magic Falafel, tu, que encara no hem fet cap kebab, eh? Molt bé. Vaig, tio. I hem anat al KFC a dinar. Hòstia, però està bo, eh? Jo què sé. Está rico. El carrer aquest, que és tope llarg, tio, és la polla. Oh no! Oh no! Oh no! Ara mateix no sé si estem a Japó, estem a Londres... Tu saps on estàs, no, David? A Japó o a Londres? Què tal? Tampoc sap on és. Què vols fer un ball? Jo dic que no sé si estic a Japó o a Londres. Ens hem trobat amb el Goku i el Vegeta. Kamehameha, please! Let's go! Tenim el David ratllat perquè ell vol un iogurt i estem anant a mirar coses friquis que no sé com hem acabat aquí. És meu aquest. Ara anem a mirar cartes de One Piece. Allà. Cartilles, cartilles. Uito. La gent es gasta classes. Bon temps pas. A veure quines cartes. Perquè no ho has buscat. Oita. Tens càpsules allà per si no vols parlar amb ningú. Tio, està ple de punkis, és increïble. Jo em pensava que havien desaparegut els punkis. I és com, no sé, hem vist ja un huevo de grups. Ara faríem. Hansel i Gretel. Com a bons gorditos, David, Joan, ja som uns gorditos. Perquè no te'n fogues. Perquè a mi no m'agrada ni el Hansel, ni la Gretel, ni la xocolata. Sí que hem filat el bacon. Home, si fos una casa de bacon, potser podria sí que me la zampo. No volies un frosting d'aquests?
Què et demanaràs? Un pollastre. Hi ha iogurt i un gelat per 15 euros. Què et demanaràs? Jo, segurament, pastís de carn. Potser hem d'entrar aquí, no? O què? Aquí. Ah, aquí. A veure què collons hi ha. Hem canviat d'ubicació. Estem a Hyde Park, o Hyde Park, depèn de l'accent que hi vulguis posar. Hyde Park, pels amics. El millor que he pogut fer és treure les sabates, M'estan descansant els peus aquí a la gespa, xaval. De locos. Ojo al pedazo de parc, Hi ha tot de barquetes, tens l'embarcadero, hi ha el bar, tal i qual. I allò, l'aigua, tio, va cap a més enrere, cap allà. Flipes. Un tope de penya, Triangle. El cabecilla. On anem ara? Es diu Camel. Camel Town. Anem al Camel Palace. No sé, fa un moment era Winston, poder acaba sent Marlboro. Marlboro Palace. Jo crec que anem allò d'allà al final. Kensington. El Com Kensington. els pens, no ho diuen Kensington? És veritat. He pujat al que hi ha a la piscina. I aquí allà hi ha l'estàtua de la Diana. Estem al Kensington Palace. De moment sembla que és un jardinet així ben parit, però el David diu que hem d'anar a on? A buscar una estàtua de la Diana. Bueno, mirant, cantant. Arròs amb diferents taics. Que diu arròs, diu fideus també. Estem a Camden Town, un altre cop. Hem anat al parc, hem tornat. I com que hi havia moltes parades de menjar i tal, hem dit de sopar aquí. Soparem aquí, moltes coses ja han tancat, però bueno, si veiem que no podem fer la birra aquí després, anirem a algun altre lloc. A Piccadilly, com ahir. Perquè un altre Guinness ha de caure, no? Un altre Guinness. O vodka d'aquell. Buah! Ahir, això no ho he explicat. El restaurant... el restaurant. El pub, joder, el pub que vam anar a fer la birra, hi havia 3 homes típics d'aquí, tio, que estaven parint birres. Va demanar una Guinness, que són gots així, que flipes. Sanilari dues. I Sanilari dues, o sigui, literal, el got durava 2 tragos, feia cloc, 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 un trago. El deixava, al cap de res tornava, tio, increïble. Increïble aquell senyor, Avui no m'ha fet com fer. Avui ho recrearem nosaltres. Bueno, avui intentaré gravar alguna de la nit. Hem sortit al pont. Les fucking llums ho fan veure com una merda. Està superguapo. Hem pillat un parell de birres, un parell 3, 4 o 5. I anirem a veure aquí sota, que està molt fresc. Aviam si us ho puc ensenyar. Aquest passeig aquí. Guapardo,
Aquest mòbil és una castanya per gravar de nit, però ja és això. Fotògraf. És que putes llums, tio. Ojo que hem pillat com puja i baixa el pont, eh? Que locura. Que loco. La gent ho ha celebrat quan ha pujat. Bueno, toca fer recap. Portem 8 birres, portem 2 quilòmetres com a mínim caminant, No hi ha cap basura enlloc. no hi ha cap basura, anem amb les birres a la mà, no hi ha cap paqui per comprar més birres. Sant Pauls. Ojo, fresco. Intentant arribar al carrer Piccadilly, que com ho hem posat al Google Maps, ens posava que teníem una hora caminant, no sé quanta estona portem, però n'hem portat 3 com a mínim ja. Tinc els peus que no me'ls sento des de fa una hora i mitja ja. Això és de bloc de borratxo. Hem vist el tuk-tuk aquest, és que anem per bon lloc, a sobre hem tingut una toma èpica d'un tuk-tuk a punt de picar-se amb un Toyota, no sé quin Toyota era. Bueno, quart intent poder de gravar aquest tros de vídeo. Hem sortit del pub ara, anem cap al motel, cap a l'hotel. Al final hem pillat el bus, hem anat al... Com es deia? És que no sé ni com es deia. Volíem entrar al Coyote, hem anat al Coyote, al Rumba, no? Perquè estava ple de... estava buit. El Coyote estava buit. I hem anat al costat, que hi havia com un pub. Anglès típic. Sí, típic anglès, és que només hi havia gent anglès. Sí, O sigui, era com molt d'aquí. Et dic com estan pico. Sí, bastant pijillo. I estava molt xulo, hi havia la zona de dalt, que era més rotllo copeo, tal i qual, i a baix hi havia el DJ, hi havia molta penya, Ojo, com sabem com es diu el pub? I total, que hem anat al pub aquest, estava molt bé, molt guapo, feien els cubates, els barmans, Estaven ben així, pagats. sí, estaven ben pagats perquè et feien com piruetes amb les ampolles i aquestes coses. La música era una bona castanya, era música vella, així fresca comparat amb Espanya. Els gogos i ben... O sigui, no he sentit Bad Bunny, tio. On estava el meu Bad Bunny? No, aviam, era música així ballota. Els gogos se li han encantat amb un Joan, l'han tret, l'han enganyat. Sí que han tocat música en directe, que això està molt bé. Han portat un grup i han tocat música en directe i tal. Llavors ha tornat el DJ i ha tornat a posar castanyes. I bueno, ens hem fet un parell de cubates, alguna birra. Bueno, no, un cubata, una birra. I molt bé. No, molta penya, molt guapo, la veritat. L'únic problema ha sigut això, la música. I aquí el Tiger. Tenim el bus allà. Arribem o no arribem? S'està esperant? Ens està esperant? Barren. Quan heu de passar? Qui comença a córrer? Jo crec que arribem. O poder no arribem. No, em sembla que no arribem. Ens deixa aquí. Ens deixa aquí la 1, ens deixa aquí les 2, ens deixa aquí les 3. Està arrencant. Està esperant que el toquem. Estem a tocar, Jo crec que... Se'ns ha marxat aquí mateix, tio.